Però jo crec que aquest camí ja ho hem fet tot. Totes les aventures, totes les gràcies les hem viscut, des de inhabilitacions, imputacions, amenaces de mort, lleis en defensa de les persones, com la llei de igualtat de gèneres impugnada, lleis com la de la pobresa energètica impugnades, es castiguen desinversions d'infraestructures, es castiguen no afrontar la que han d'afrontar amb la llei de dependència. Per tant, jo crec que com Ulisses estem ja al final del camí. Més coses es poden passar ja, no? Per tant, ara estem encarant la recta final. Hem arribat i ara comencem a construir. Ara hem de fer una república, la República Catalana, que és, jo diria que per tots els demòcrates, una oportunitat enorme, una cosa que tots hem volgut viure. I més enllà de les preferències de cadascú, més enllà de si un és més o menys independentista, crec que tots estem cridats a participar en aquesta república. I Esquerra ho vol fer així. Esquerra, evidentment, té propostes, però no tenim, diguem, no juntem allí una comitiva d'experts per decidir com ha de ser el futur, sinó que volem que el futur es feu entre tots. Entre tota aquesta gent, que som aquesta gran majoria de persones, que ens guanyem la vida honradament, que cada matí aixequem per anar a treballar, i que són els que hem de fer una república amb un perfil que volem, un perfil social, un perfil que defensi els drets de persones. Una república que d'alguna manera és tot el contrari d'una monarquia corrupta com la que tenim ara. Per tant, és una oportunitat que es dona a molt poques generacions, molt poques vegades. Aquesta oportunitat, ja dic jo, més enllà de la ideologia de cadascú, és una oportunitat que entre tots hem de fer i tots estem cridats. Avui tenim aquí el company Josep Rufà, senador, tenim aquí el Jordi Salvador, diputat, i evidentment tenim aquí el Joan Tardà, que es creu diputat, no cal que presenti, no cal que digui la seva biografia. Dir de tots ells una cosa que és molt important. La lluita que estem fent ara té diversos fronts. Té el front nacional, el front intern, té el front internacional, però també té el front estatal, el front de Madrid. I amb aquest front, que no diria que és el més difícil, però sí el més dur, el que més sovint està sota d'una pressió, ja dic jo, d'un vist insult, sinó fins i tot d'amenaces de mort, com fins fa pocs dies una persona que va tenir amb el tren a dir-li amb el company Joan, doncs hagin d'enviar gent intel·ligenta i gent dura i gent bregada. I com que Esquerra juga a tots els fronts i no renuncia cap, jo diria que al front de Madrid ara mateix tenim la millor gent que podem tenir i estem molt orgullosos d'ells perquè són aquesta gent que no estan a la política perquè vulguin ser, sinó que hi estan, perquè són molts els que volem que hi siguin i molts que quan volen marxar, diuen que no marxin. I per tant, jo crec que tenim persones. A partir d'ara, es parlaran ells, dir-vos que avui aquesta trobada dona el tret de sortir d'aquesta campanya, que és la república que farem. I aquesta campanya tindrà també una sèrie de reunions sectorials perquè volem definir el marc futur del país, en temes de tot tipus, en temes de salut, en temes d'infraestructures, en temes de cultura, en temes de medi ambient, en temes d'energia. Tot això ho hem de fer amb moltes reunions, amb molta gent i escoltant a tota la gent del país. Dit això, agraïm moltíssim a aquesta gent que heu vingut, jo dic una vegada més, que no sou els afins de sempre, gent que heu vingut, no
voldria marcar ningú, perquè tenim gent que està en la defensa del medi ambient, tenim gent que està en la defensa també de l'esport per a totes les persones i sobretot les famílies més necessitades, tenim gent que ha vingut d'altres llocs, gent que ha vingut de Xile, gent que ha vingut de Mèxic. Per tant, jo crec que aquí tenim una societat viva, civil, rica, que ens ajuda molt a tots a fer el país que volem. Dit això, us passo la paraula a Jordi Salvador, que com sabeu sóc diputat, el diputat per Tarragona, i sabeu que és una persona que només des de fa molts anys amb la lluita de la classe treballadora i ho està compromès per sempre amb aquesta lluita. Gràcies. Bé, gràcies. Per la presentació, Mònica, Josep i tots els presents. Fa il·lusió veure la sala plena de gent i gent, doncs això, alguns que no són d'esquerra i gent, sobretot són gent molt compromesa. Veig aquí el Mònic Vicente d'Infància, que és un col·legi que aquí, amb qui vaig estudiar junts a l'EGB i company de fatiga, la gent amb el Peco, que és també dels barris de Ponent, un lluitador veïnal, l'Aurora Paniagua, el Ramon Milla, del sindicat, en Fisco, Xile, que entès perfectament la nostra causa. I, bueno, moltíssima gent, podria fer un repàs de molta gent que hi ha aquí, de molta qualitat humana i molts amics, molts d'ells. Jo no parlaré massa perquè m'agrada parlar, llavors el Rufà sempre entranya i el Javi Fragosa també m'ha dit, llavors només simplement dues coses. Quan vam decidir, una de les preguntes que la gent es fan, per què voleu la independència, no? I hi ha moltíssimes raons, històriques, per sentiment. Però hi ha una que diu, bueno, per quina república muntareu? Aquesta és la pregunta que em feia moltíssima gent. Llavors, quan vam decidir aquesta campanya que fem Esquerra, que són els pilars de la república, que comencem avui i comencem a explicar doncs, quina república, cap a quin procés constituent volem anar i què volem construir, perquè tenim un model de societat que fem. No és qualsevol república, per quedar-nos com estem, o pitjor, per això no fa la pena, no val la pena complicar-se la vida com l'estem complint, sinó que és per fer una societat en la qual tots podem viure millor. Per això el títol de la xerrada que avui farà en Joan Tardà és la república catalana, des de les classes treballadores i per les classes treballadores. I utilitzem conscientment aquesta paraula, que és una paraula que haurem reivindicar perquè algú l'ha fet un mal ús o algú se l'ha volgut carregar molt aviat. Existeixen interessos de classe, no tots som iguals, no tots som iguals. Hi ha uns que especulen del capital, hi ha altres que especulen amb la seva força de treball. I això són els treballadors, els autònoms, els petits empresaris, els pensionistes, o sigui, tota la gent que bueno, el 90% de la gent. I els que es diuen classes mitges, doncs, simplement els faig una reflexió. Agafem consciència de classe, perquè una classe mitja que és a la que deixes de cobrar dos salaris, ja no és classe mitja, ja no pagues l'hipoteca, ja tens les complicacions. I a la que tens una pet de botiga i tens una morositat o qualsevol cosa, o la gent on de comprar, deixes de ser classe mitja. O sigui que hem de prendre consciència que tenim interessos de classe i interessos com a poble, com a país. I dintre d'això s'afegeix la raó aquesta, que és la República Catalana, com una oportunitat de canvi per aquesta societat plural que tenim aquí, que difícilment doncs, en aquests moments a un altre país d'Europa pues veiem. O sigui, aquí el 2010 la molta gent de Catalunya, no tothom ni molt menys, però molta gent de Catalunya va canviar la senyera per una estelada perquè va dir no, estem cansats d'aquest estat, no funciona. I va dir no també a una crisi econòmica que no havien provocat. Recordo que quan va sortir el 2010, la manifestació del 10 de juliol del 2010, no havia sortit ni Podemos, ni havia sortit ni el 15M ni res. Va ser la revolució popular i vull remarcar això de popular. Perquè estic cansat que la gent associi la burgesia amb l'independentisme. La burgesia no està amb l'independentisme. No, no està. Ni l'Oliu, ni el Rufau, ni la COE, ni la monarquia, ni els jutges d'aquest Carques. Tota aquesta gent no està amb el procés, és una gran mentida. La burgesia pot omplir el Liceu o pot omplir el Palau de la Música, però no omple 2 milions de persones. Ma mare no és burgesa, que estava a les manifestacions i té 76 anys i treballava al Carrefour. Llavors, estic cansat de sentir aquest paral·lelisme. Altra cosa és compartir projectes diferents. Però, i fins i tot el pacte que s'ha fet en Convergència té una explicació. Alguns van pactar l'any 78 amb els franquistes per fer la Constitució de la seva monarquia. Nosaltres sempre hem parlat amb la dreta, sí, però per fer una república. Per fer una república. I crec que és un pacte que aquí podem discutir, però el pacte té una finalitat suprema. I crec que aquesta república perquè serà l'oportunitat de posar damunt la taula absolutament tot. Si tenim exèrcit o no tenim exèrcit, això es pot discutir. Qui pressupost dedicarem a exèrcit? Què dedicarem a sanitat? Perquè fins ara tenim un Parlament de fireta. I per molt que estigui de la Generalitat o que vulgueu, que ja veieu, des del govern de Madrid pot decidir si hi ha toros o no hi ha toros, si hem de fer 3 hores de català o no hem de fer 3 hores de català. Quin Parlament és aquest?
es recapten el 95% dels impostos i després es donen el que es dona la gana i amb això doncs, feu el que vulgueu. I després es fan, doncs, bueno, és que no invertiu en educació, evidentment que invertim en molt més educació, es diu una xifra. És que Catalunya està igual que Laos, 2,5% del PIB, que és veritat. Però per què no es diu quin percentatge de pressupost ocupa? Perquè el PIB aquest on va? Clar, és molt fàcil dir, doncs, però és que el PIB aquest no el controles tu. Així tothom pot fer trampes de solitari. Com us deia abans, jo tinc molt rotllo per molta estona, però avui els protagonistes s'han tardat. Aquí presento. Si fos Rufián, diria que és el Mick Jagger del catalanisme, o el Diet, depèn si hi ha molta confiança o poca. I és una persona que, sobretot, destaco que és una bona persona i que es nota només sentir parlar amb ell. La primera anècdota que tinc amb ell, la primera vegada que vaig sentir-lo parlar, en aquell congrés, tot allò que és una olla pressió i que el soroll que hi ha ambiental no se sent, però hi ha un soroll brutal, i jo, hosti, quins pobres veig aquí baix. I realment m'hi posava, no? I bueno, saps tu com és l'ambient quan baixes, no? Però la primera sensació que vaig tindre és que a mesura que anava parlant i anava donant arguments i anava posant en escac a tota una maquinària estatal i anava dient coses que potser estava d'acord o no, però eren ben fonamentals, vas veient que el Congrés dels Diputats comença a baixar el volum. Va callant, al final es fa el silenci, perquè és el que posa en escac el sistema i el règim de 78, no? Però res, no vull allargar més, vingut a Madrid, Joan Tardà, Mick Jagger de l'independentisme català. Gràcies i salut a totes i a tots. Escolteu, és cert que ara ja comencem. De fet, estem iniciant allò que volem portar a tot arreu, a tot el país, els col·legis professionals, les comunitats d'empresa, els barris, les universitats, un debat intens de com volem que sigui la República. Perquè, en definitiva, si les coses van com volem que vagin, haurem d'iniciar el procés constituent. I en aquest procés constituent ens ho jugarem gairebé tot. Però també és important que parlem sobre com volem fer-ho, com hem de fer-ho i quines seran les dificultats que ens trobarem a partir d'ara, perquè ja som en el darrer tram. I justament perquè és el darrer tram serà el més difícil, tampoc no ens hem d'enganyar. El que estem fent és titànic, és extraordinari. De fet, fixeu-vos que no hi ha cap altra nació sense estat que en aquests moments estigui fent el que estem fent nosaltres. De fet, si ens haguessin dit fa pocs anys que tal vegada proclamarem la República abans que no pas els irlandesos reunifiquin l'illa, haguéssim pensat que era una bestiesa. Vol dir que, fixeu-vos que de vegades la història agafa velocitat. No se sap ben bé per què. És cert que d'aquí uns anys es faran moltes tesis doctorals intentant explicar per què a partir d'un moment determinat a Catalunya, com si fos un cavall desbocat, la història ha agafat velocitat. Hi ha moltes causes. Una, evident, la crisi econòmica. En la història de Catalunya sempre les generacions presents havien viscut més bé que no pas les precedents. Fins i tot en el franquisme, els salaris de la República es van recuperar gràcies a la vaga dels tramvies. I malgrat que vivíem sota el jou del franquisme, del feixisme, les classes populars patíem molt. Només cal recordar la vida dels nostres avis o dels nostres pares. Malgrat tot, fins i tot en el franquisme, cada generació vivia una miqueta millor que no pas l'anterior. Si més no, menjava una mica més de carn. La nostra generació, fins a la classe obrera, vam ser els primers que vam poder estudiar. Però per primera vegada en la història de Catalunya, per primera vegada, és molt possible, ja està passant, que les generacions més joves tenen tots els números per poder viure pitjor. Fins i tot els pensionistes d'ara, malgrat que tenen tot el dret a estar emprenyats perquè les pensions són baixes, ho tenen millor que no pas els catalans que tenen ara 40 anys, que no tenen garantida la pensió d'aquí a pocs anys, i ja no parlo dels més joves.
vol dir que per primera vegada en la història de Catalunya, les classes populars estan condemnades tal vegada a viure pitjor. Penseu que l'estat del benestar a casa nostra va arribar de manera més tardana que no pas a Europa, justament per culpa del franquisme. Vol dir que ara, quan ja començàvem a tenir la riquesa una mica, només una micona, més repartida, gràcies a l'estat del benestar més feble que no pas a Europa i que va arribar més tardà que no pas a Europa, ara que teníem un sistema públic educatiu que ens havia salvaguardat la llengua i que havia cohesionat força, força la societat, ara que gairebé havíem socialitzat, o si més no, havíem començat a socialitzar i a universalitzar els serveis socials, ara que teníem, i encara tenim, una sanitat pública que fa que els obrers, les classes populars, quan tenim un mal dolent, hàgim d'estar més amoïnats per saber si la ciència ha avançat prou en aquell àmbit concret d'aquella malaltia que no pas amb la butxaca, ara que fins i tot havíem cregut que això de l'acomiadament lliure havia passat a la història i que la classe treballadora sempre havia estat capaç de fornir unes relacions laborals, per exemple, la negociació col·lectiva, que ens permetia anar avançant molt a poc i després de deixar-hi molts esforços, tot això, ara de cop i volta, en pocs anys, hem vist com s'ensorrava. I en pocs anys hem fet un pas enrere enorme. Vol dir que ben segur que una de les raons per les quals a Catalunya la història ha agafat velocitat és perquè aquesta crisi econòmica provocada pel capitalisme més pervers, no pas el capitalisme productiu, aquell capitalisme que genera riquesa, sinó pel capitalisme més pervers, el capitalisme que només es pot vol dir que vivíem en un món que nosaltres també, bastant estúpids, perquè els europeus ja comencem a tenir el mal de l'estupidesa de creure'ns que pel sol fet de ser europeus ho hem de tenir tot pagat, oblidant que també la nostra riquesa es fonamenta en l'espoli i la misèria de tres quartes parts del món, és cert que fins i tot les noves generacions havien cregut que pel fet de ser catalans, pel fet de ser espanyols, pel fet de ser europeus, gairebé havien de tenir-ho tot regalat. I fins i tot ens oblidàvem que per arribar on hem arribat hem hagut de patir molt els pares i els avis. Fins i tot creiem que les idees que havíem enterrat a Nuremberg, 7 metres sota terra, ja no reviscularien mai. I ara veiem amb terror com a Europa estan revisculant les idees feixistes, nazis, racistes i fins i tot, en societats modernes més avançades que no pas la nostra, aquestes idees ja estan conformant majories parlamentàries. Vol dir que de cop i volta hem vist com aquest món se'ns anava ensorrant de cop i volta, i això ha generat por, i la por fa que les idees d'ultradreta avancin. Doncs compareu com a Europa estan avançant les idees ultradretanes i en canvi a Catalunya, perquè som rarets els catalans, ens ha agafat tot al revés, justament quan l'onada l'onada de la reacció a Europa està fent forat i ens havia de dir que a França, la França republicana, estaria amenaçada per Le Pen, filla, qui ens havia de dir que en altres societats tan avançades com Holanda, qui ens havia de dir que Gran Bretanya estigués passant el que està passant, i resulta que Catalunya, que mai no hem estat res perquè totes les guerres amb tothom sempre les hem perdudes, i justament Catalunya, que després de patir 300 anys de voluntat assimilacionista, després de patir tot el franquisme, conjuntament
amb totes les nacions de l'actual estat espanyol, ara resulta que a Catalunya la història agafa velocitat. I la història agafa velocitat justament per construir un escenari diferent. I tenim el que mai no havíem tingut. Mai no havíem tingut les dues eines per proclamar la república. Només ho havíem somiat. Ara tenim una majoria en el Parlament de Catalunya independentista. D'esquerres i de centre-dreta. Que casa tres cultures molt diferents. Però som capaços, malgrat que és molt complicat, som capaços d'anar-ho casant i d'anar avançant. I estem casant la cultura nacionalistes amb la cultura republicana, perquè nosaltres no som nacionalistes, no tenim res en contra dels nacionalistes, però nosaltres no en som, però som republicans. Som independentistes i gent d'esquerres. És cert que hi ha gent que està més situada a l'esquerra de nosaltres, és cert. Però nosaltres som un partit d'esquerres i som independentistes occidentals. Tenim moltes ganes de deixar de ser-ne. I després, això ho casem també amb la cultura anticapitalista dels companys de la CUP. Vol dir que tenim una majoria independentista. Mai no l'havíem tinguda. És a dir, si us plau, sense caure en la feixanderia, sense caure en la petulància, posem en valor que tenim una eina que mai no havíem tingut. Segona eina que mai no havíem tingut. Mai no havíem tingut un govern independentista. Havíem tingut un govern en el qual hi havia autonomistes que es deien nacionalistes. Però mai no havíem tingut un govern independentista. Un govern independentista que s'ha compromès, dic compromès, s'ha compromès a tenir fetes les tres lleis de desconnexió en el termini de 18 mesos, que acaba amb l'estiu de l'any vinent. I ens hem compromès a convocar un referèndum. I Esquerra Republicana de Catalunya públicament diem que estem honorats i agraïts que el president Puigdemont ens hagi encarregat a nosaltres d'organitzar-lo. Vol dir que tenim les eines i sabem què és el que hem de fer. La qual cosa m'obliga a dir-vos el següent. Si no ho fem, no valen excuses amb el pagador. Si no ho fem, en Puigdemont cap a casa, en Junqueras cap a casa i tots nosaltres cap a casa. Perquè si mai no havíem tingut les eines per fer-ho, sabem què és el que hem de fer i no ho fem, no podrem dir que la culpa és del govern espanyol. El govern espanyol ens ho posarà difícil, i tant. Intentaran desanimar-nos, intentaran fer-nos descarrilar, és evident. Malgrat tot, si no ho fem, no valdran excuses de mal pagador. Vol dir que abans de parlar-vos de què és el que farem més endavant, us haig d'explicar què és el que farem ara. D'aquí a pocs mesos tindrem aprovades les tres lleis de desconnexió. La llei de l'agència tributària, que ens ha de permetre recaptar els impostos. La llei de la seguretat social, vol dir que ha de garantir el funcionament, per exemple, del sistema públic de pensions de la República. I la llei que en diem de transitorietat jurídica, que el nom és molt prosaic. Entre nosaltres en direm la llei fundacional. És una llei que diu a l'article número 1, Catalunya es constitueix en una república social i de dret. Al cap de pocs minuts, val la pena no deixar gaire temps al Tribunal Constitucional, el president Puigdemont convocarà el referèndum. Un referèndum que nosaltres intentarem fins l'últim moment que sigui acordat amb l'estat espanyol. Perquè si les coses es poden fer de mutu acord, millor. De fet,
ens en podem beneficiar nosaltres de fer-ho de mutu acord. Perquè si ho fem de mutu acord, és evident que, per exemple, haurem de regular quin és el comportament neutral d'Antena 3, Tele 5, Una Sexta, per exemple. Vol dir que aquells que diuen no cal intentar fer-ho d'acord, no, no, és com una parella quan se separa. Millor fer-ho de mutu acord. Nosaltres insistirem fins a l'últim moment, tal com hem fet fins ara, 18 vegades ho hem demanat nosaltres al Senat i al Congrés, 18 vegades hem demanat autorització per fer el referèndum i no ens cansarem. Van ser paraules molt sàvies del president Puigdemont quan va dir que nosaltres insistiríem a demanar autorització per fer el referèndum. Quina diferència hi ha entre l'abans i l'ara? Que si no ens el donen, també el farem. És a dir, per què? Perquè és l'obligació que hem contret amb la ciutadania el 27 de setembre. Per què no vam proclamar la república l'endemà del 27 de setembre? Perquè amb el 48% dels sufragis no es pot proclamar la república. No estem legitimats per proclamar-la. Estem legitimats per fer el procés que estem fent. I hem de fer-ho molt bé. Hem de ser molt curosos amb els procediments. Per què hem de ser tan curosos? Els estats no els fa gens de gràcia que aparegui un altre estat. L'aparició de nous estats sempre complica la vida als estats que ja en són. Vol dir que hem de ser molt curosos, tot ho hem de fer molt bé. I tenim tres feines encara per fer. Tres. Primera, convocar el referèndum i guanyar-lo. Acte seguit, si es guanya, haurem de convocar eleccions constituents. Vol dir que tots els catalans i totes les catalanes aniran a votar sabent que el Parlament, el nou Parlament, haurà de tenir una sola funció: debatre i aprovar la Constitució. Vol dir que aleshores caldrà que les esquerres intentar ser hegemòniques, perquè certament ens jugarem si la Constitució ha de tenir exèrcit o no. Els republicans diem que no cal tenir un exèrcit convencional. Potser n'hi ha prou amb una milícia republicana. Sabeu per què? Perquè amb una milícia republicana no haurem de destinar l'1,8% del producte interior brut, que és el que destina el Regne d'Espanya a tenir un exèrcit. I amb aquests diners podrem fer allò que els republicans sempre han somiat conjuntament amb altres forces d'esquerra: poder constitucionalitzar una renda garantida de ciutadania perquè cap fill de la república pugui caure en l'exclusió social. Si tenim exèrcit, no podrem tenir la renda garantida de ciutadania. Vol dir que potser amb una milícia republicana en tindrem prou. I haurem de debatre si el sistema públic de pensions ha de ser de repartiment o de capitalització. I nosaltres, els republicans, entenem que el sistema públic de pensions ha de ser de repartiment. Vol dir que les persones que cotitzen més al llarg de la seva vida, al final, quan estan jubilades, s'han de conformar a guanyar una miqueta menys, en benefici d'altres persones que han pogut cotitzar menys, i que tal vegada la pensió ha de ser una mica més alta que no pas allò que els pertocaria, si volem viure en una societat lliure i justa. I haurem de debatre si la república ha de ser laica o laïcista. Fixeu-vos, no val la pena encarar nosaltres i els nostres fills el debat sobre com ha de ser el nou país. I haurem de casar els interessos dels arrossers del Delta amb els pagesos del Segrià. I haurem de debatre sobre tot. Imagineu-vos el debat que representarà constitucionalitzar el sistema educatiu. Perquè hi ha persones que creiem legítimament que tots els fills de la república haurien d'anar tots a la mateixa escola.
tots. I qui vulgui escola privada, que se la pagui. Però també hi ha catalans, no pas de dretes, que creuen que el sistema actual, és a dir, un servei públic amb una pota concertada i una pota pública, és just. Vol dir que els debats que tindrem els propers mesos seran enormes i haurem de debatre quin és el marc de relacions laborals i com i de quina manera superem les reformes laborals que ens han imposat des de Madrid. Vol dir que el debat hi serà. És més, la república deixarà més forta com més debat hi hagi entre nosaltres. Això sí, fent-ho tal com ho hem fet tot, a la catalana, pacíficament i cívicament. Vol dir que el nou Parlament haurà d'aprovar la Constitució. I una vegada aprovada la Constitució, l'haurem de posar a referèndum. I els que sou més grans aquí, i els més joves segur que ho heu estudiat, recordareu les eleccions del 15 de juny de l'any 1977. Us en recordareu segur perquè són les primeres. Les eleccions del 15 de juny de l'any 1977 no van ser convocades com a eleccions constituents. No ens van dir que farien una Constitució. I al final, les Corts espanyoles nascudes del 77 van fer una Constitució, que es va referendar, recordeu, el desembre del 78. Allò va ser una trampa enorme. Però les democràcies van mirar cap a un altre cantó. Lògic. Hi havia pressa a enterrar el franquisme. Ara no. Els estats ens reconeixeran si tot ho fem des del punt de vista procedimental, tot ho fem de manera molt rigorosa. Vol dir que aquells que ens diuen que tenen tanta, tanta pressa i com pot ser que anem tan a poc, s'equivoquen, perquè justament les coses van molt de pressa i justament perquè van molt de pressa les coses les hem de fer molt, molt bé. Perquè totes les democràcies ens miraran en lupa. En lupa ens miraran. Vol dir que guanyarem si continuem presentant-nos davant del món amb una total absència de violència. Això és el tresor més preuat, és l'absència de violència, tot fer-ho democràticament i complir tots els processos que hem d'anar fent en els propers mesos. Vol dir que en el proper any i mig, tal vegada 2 anys, i pot ser que encara s'acceleri més perquè a Madrid són tan animals que encara possiblement tot el que fan provocarà que vagi més de pressa, però fer-ho molt de pressa no vol dir que no hàgim de fer-ho tot molt, molt, molt bé. Penseu que fa només 10 anys, només fa 10 anys, Esquerra Republicana de Catalunya va demanar el no a l'Estatut. Vam demanar el no a l'Estatut perquè creiem que la població catalana estava molt indignada amb la retallada de l'Estatut. Recordeu el ribot del senyor Guerra. I ens vam fotre una patacada. Vam demanar el no a l'Estatut i majoritàriament la societat catalana va votar que sí. Perquè els catalans i les catalanes majoritàriament encara no estaven indignats. Estàvem emprenyats. La indignació va venir amb la sentència del Tribunal Constitucional. Vol dir que fa 10 anys, malgrat que el senyor Guerra es van riure del nostre estatut, malgrat que van fer caure el president Maragall, malgrat que el nostre estatut ens el van retallar, la Constitució catalana majoritàriament va dir que sí. Algú creia, sincerament, algú creia fa 10 anys que seríem on som ara, que tenim les dues eines per fer-ho? Vol dir que tot va molt de pressa i és possible que, a més, encara agafi més velocitat.
I com que darrere de tot això el que hi ha és la ciutadania mobilitzada, hem de ser conscients que nosaltres i vosaltres sou la garantia de l'èxit. Vol dir que és evident que en Junqueras i en Puigdemont no s'han d'arronsar. És evident que Junts pel Sí i la CUP no hem de tornar a cometre errors o fer accidents com el del pressupost passat. És evident que hem de fer tots els esforços per anar-nos ajuntant els que ja som independentistes amb els companys de Catalunya Sí que es Pot, que són autodeterministes. Vol dir que diuen, no sé si votaré sí o no, però vull votar. Tot això ho hem de fer-ho. Però a més, no hem de caure en cap parany, no hem de caure en cap trampa, i ens en posaran. Penseu que en els propers mesos haurem d'encarar grans dificultats. En primer lloc, tots els poders mediàtics controlats per l'oligarquia, totes les emissores privades, les cadenes de televisió privades, algunes de les quals catalanes, intentaran, algunes ja ho estan fent, intentaran crear confusió. Penseu que alguns debats ja els han perdut. Per exemple, fins fa 4 dies feien córrer molt que la República Catalana no podria pagar les pensions, que la República Catalana estava condemnada a la inviabilitat econòmica. D'ençà fa uns mesos aquest debat ha desaparegut. Per què? Perquè resulta que quan s'han publicat les dades de la inversió estrangera a Catalunya, resulta que les inversions estrangeres a Catalunya en els darrers 15 mesos mai no havien estat tan importants com ara. Perdó, en els darrers anys mai tan importants com ara. Vol dir que el que és evident és que els inversors estrangers, quan inverteixen a Catalunya, justament perquè són els seus diners i d'aquests diners en volen treure encara més, contemplen tots els escenaris possibles per a la Catalunya del futur. I deuen contemplar l'escenari autonòmic, l'escenari federal i l'escenari independent. I a més, ja sé que ho fem amb un esclop i una espardenya, i costa molt, però a més, ja hem demostrat en números la viabilitat del sistema públic de pensions català, bàsicament per 3 raons. Una, totes les persones que han cotitzat a l'estat espanyol han de rebre la pensió a l'estat espanyol, però com que ells utilitzaven moltes ignoràncies que existeixen durant mesos, i ho vam patir-ho molt durant la campanya electoral del 27 de desembre, durant mesos fins i tot obviaven, amagaven els tractats internacionals signats pels estats. Dos, com sabeu, per desgràcia, l'atur a Catalunya és més alt, és molt alt, però no és tan alt com la mitjana espanyola. I els salaris són baixos, però alhora són més alts que no pas la mitjana espanyola. Vol dir que el problema no és aquest. El que passa que no tenim capacitat encara, no la tenim, de manera que depèn molt de nosaltres, justament de girar-nos l'argument. Com i de quina manera demostrareu vosaltres, estat espanyol, que feu viable el sistema públic de pensions, atenent el fet que ja s'han polit 2/3 parts del fons de garantia. Vol dir que feina, molta, els propers mesos seran molt difícils. Molt difícils. Perquè, repeteixo, hi haurà una campanya enorme, brutal. Crec que ni som conscients de la magnitud de la campanya per dividir-nos i sobretot per desanimar-nos creant confusió. Tenen molts diners, començaran a aparèixer intel·lectuals, començaran a aparèixer jugadors de futbol, estrelles del cinema, que faran missatges, no pas barètols, no pas barroers, sinó molt sofisticats. I això anirà acompanyat de la repressió judicial. L'estat espanyol ha optat per la repressió.
repressió judicial, en la tradició dels països autoritaris. Fixeu-vos que la democràcia espanyola no ha triat el camí de Bèlgica. Bèlgica l'any 1960 era un estat francòfon i no era federal. Avui dia Bèlgica és un estat federal i plurilingüe. Mireu si és plurilingüe, que fins i tot en els consells de ministres hi ha traductors simultanis. I no han optat per la via d'escocesa, ni per la via del Quebec. Han optat per la via de Turquia. Han optat per la via autoritària. Vol dir que la maquinària judicial ja s'ha posat en funcionament. En els propers mesos hi haurà molts imputats. Ara bé, el dia que inhabilitin la presidenta del Parlament de Catalunya, nosaltres del Parlament, al cap de poques hores, el que farem és ratificar-la. La majoria del Parlament de Catalunya ratificarà la presidenta Carme Forcadell. Vol dir que el que no farem és fer cap pas enrere. Això vol dir que tard o d'hora voldran negociar? És possible. Tant de bo. Nosaltres, a la catalana, no ens hem d'avergonyir de dir que en el nostre ADN hi ha la rauxa, però també la voluntat de pacte sempre. Quan ho faran? A l'última hora. Vol dir que si arriba l'acord, si arriba la voluntat de pacte, hi hem d'arribar en la millor situació possible. I pot ser que no arribi. Recordeu que els cubans van demanar 12 o 13 estatuts d'autonomia i cada vegada que el demanaven a Madrid es fotien un fart de riure. Quan van veure que els yanquis estaven al seu costat i que Cuba, fills, nets o renets espanyols i de catalans, ja eren independents gairebé de facto, els van dir, si voleu, us donem l'autonomia. I els cubans van dir, bon vent i barca nova. Vol dir que aquesta cultura política de la dreta espanyola és una cultura política que ens porta a pensar que si hi ha pacte serà última hora i que ens oferiran quatre molles. Vol dir que quan el president Puigdemont diu referèndum o referèndum, nosaltres ens sentim reconeguts, tot i que no és de la nostra corda. Estem orgullosos d'aquest govern. Ara, el que cal és que tothom empenyi. Vol dir que en els propers mesos hem de debatre la Catalunya que volem. Jo ara us parlo com a republicà i com a persones d'un partit d'esquerres, que no som un partit tampoc revolucionari. Vol dir que som un partit socialdemòcrata radical, però socialdemòcrata. Nosaltres sempre diem que de les banderes no se'n mengen. Encara que portin un estel. De les banderes no se'n menja. Nosaltres tenim un objectiu prioritari per als propers anys, per als propers 10 anys de la República, que no deixa de ser allò que ja deien els nostres avis, tot i que nosaltres ho diem de forma diferent. El que volem és repartir la riquesa de forma diferent. Repartir la riquesa de forma diferent. Perquè el que hem de garantir és que tots els fills de la pàtria tinguin garantida una vida digna. Sigui independentista o no en sigui. Jo sempre dic que estimo molt Catalunya, que sóc independentista des de molt jovenet, però estimo, com molts de vosaltres, més la meva família. I a la meva família hi ha persones independentistes i persones que no en són. Vol dir que aquí del que es tracta és que nosaltres i els nostres fills tinguin garantida una vida digna. No dic que tothom cobri igual ni que tothom sigui igual. Ells, els nostres fills, ja decidiran què entenen per vida digna. Jo el que entenc per vida digna ara és que tothom tingui feina. Garantida la salut, l'educació i els serveis socials com a mínim. Els nostres fills, ja veurem com anirà canviant el món, està canviant molt de pressa aquest món, i vés a saber com serà d'aquí 30 anys, els nostres fills, els nostres nets,
ja discutiran què entenen per vida digna. Jo entenc per vida digna això. I ser solidaris amb tot el món. Perquè encara que siguem un país petit, encara que siguem una república petitona, si som república, també estem obligats a aportar una mica de solucions a aquest món. No perquè siguis petit has de passar dels conflictes a nivell mundial o de la pobresa a nivell mundial. És evident que aportaràs el que et toqui aportar com a país petit. I si som l'últim país a independitzar-nos, haurem de ser un model. Perquè si no, de què serveix que neixin noves repúbliques si no han de servir de model per altres nacions que no en són? Vol dir que, en primer lloc, repartir millor la riquesa. I en segon lloc, construir una democràcia de qualitat. Visca la democràcia perquè, malgrat tots els dèficits, és l'únic sistema que permet les llibertats democràtiques dels ciutadans. Ara bé, dit això, hem de reconèixer que aquesta democràcia difícilment podrà encarar els reptes del segle XXI. Aquesta democràcia se'ns ha quedat curta. Aquesta democràcia ha de ser més participativa, més directa. Ha de ser una democràcia que impedeixi la corrupció. I sobretot, ha de ser una democràcia que no estigui supeditada als poders financers. Quan sentim el senyor Rajoy dir en el Parlament espanyol que 44.000 milions, 44.000 milions dels 63.000 milions nostres, no només els catalans, nostres, de tots els ciutadans de l'actual estat espanyol, vol dir que fins i tot els nostres nets estaran pagant, i els renets, que 44.000 milions injectats a la banca no podran ser tornats, no es tornaran. Aleshores t'adones que vivim en una democràcia que està agenollada als poders financers. Vol dir, quina democràcia volem? Directa, participativa, on no hi hagi corrupció i que no estigui supeditada als poders financers. I algú pot dir, i només això? Jo també a vegades tenim debats amb companys que estan situats a l'esquerra nostra i diuen, només això? Doncs ja m'hi conformo. De fet, si ara aquí ens plantessin un paper i ens diguessin, en els primers 10 anys de la República, en els primers 10 anys de la República, aconseguirem això. Garantir que aquest tsunami que només en 10 anys s'ha endut l'estat del benestar, en 10 anys ho recuperarem tot, que en 10 anys construirem un estat del benestar que repartirà la riquesa i que podrem tenir garantida una Catalunya industrial, no només una Catalunya de serveis, i que podrem continuar vivint al nostre país i no condemnar els nostres fills a marxar, només que posem un llistat de 10 o 12 coses, cap de les quals possiblement serà col·lectivitzar els béns de producció. No nacionalitzarem la banca. I certament, a vegades els companys de la CUP ens diuen, és que renuncieu a nacionalitzar la banca. Sí. El que sí fem és dir que la República tindrà un banc central que garantirà els crèdits a la indústria. Vol dir que nosaltres no volem situar-nos en l'escenari del que no som. Malgrat tot, estic convençut que ens posarem d'acord, perquè la situació actual és molt difícil. Si no ho fem de pressa, hem de fer-ho de pressa i bé. Si no, que quedi clar, no tenim garantit que el nostre país pugui continuar sent el que històricament ha estat econòmicament.
i dos, no tenim garantida la sostenibilitat del nostre model social. No està garantida. Vol dir que ens posarem d'acord i encara us diré més, i acabo. En els propers mesos haurem de continuar posant-nos d'acord amb el centre-dreta. És evident que a les eleccions constituents nosaltres intentarem guanyar les eleccions. Malgrat tot, ens haurem de posar d'acord durant aquests mesos. I us diré per què, i molt fàcil. Oi que volem, oi que voldreu que el dia que hi hagi el referèndum per anar a aprovar o no aprovar la Constitució de la República, molts, molts catalans se sentin cridats a anar a votar? Doncs si volem que molts catalans se sentin cridats a anar a votar sí a la Constitució, haurem de fer una Constitució en la qual tothom s'hi senti reflectit. Vol dir que haurem de continuar buscant grans acords de país. Vol dir que no podem optar per un sistema públic de pensions, per exemple, que enfronti els catalans. Haurem de buscar grans acords de país per tal que tothom renunciï una mica. I els qui volem una república laïcista, i els que som una mica menja capellans, dit en terminologia dels avis, potser haurem d'acceptar que la república sigui laica. Potser haurà de ser laica i no podrà ser laïcista. Perquè si ens hem de posar d'acord, a no ser que vulguem que només el 30% vagin a votar la Constitució. Vol dir que hi ha catalans que diuen la república ha de tenir un exèrcit com l'exèrcit espanyol, més petit, però igual. Hi ha catalans, parlem amb els companys de la CUP, hi ha companys que diuen res d'exèrcit. Doncs potser hem d'acceptar una milícia. Vol dir que en els propers mesos ens veurem obligats a debatre tots de tot. Ara, això és un orgull. I amb el, per això a Rivera, a vegades li dic, Albert, t'equivoques quan dius que aquest procés divideix els catalans. Al revés. Gràcies a aquest procés, els catalans, pensem com pensem, ens hem de mirar els uns als altres i fins i tot el que diu que no en parla mai, menteix, perquè en parla ell sol mirant-se al mirall quan s'ha faita. Aquest procés ens obliga a tots, joves i grans, parlem en català o en castellà, siguem d'esquerres o de dretes, pensar, i jo d'això que em penso? Què hi guanyo? Què hi perdo? I una societat en la qual els seus membres es pregunten què hi fas aquí i com i de quina manera t'has de comportar, és una societat que creix. Vol dir que no és divisió, és maduresa. Raó per la qual us demanem, en la mesura que ens podem demanar alguns dels altres alguna cosa, que sí, de ser perseverants. I com que a més això no ho hem fet mai, és la primera vegada que estem fent el que estem fent, i els interrogants que teniu vosaltres són els nostres interrogants, i molts dels vostres neguits són compartits per nosaltres, i no tenim l'executiva d'Esquerra, ni crec que cap executiva, cap partit, tingui una bola de vidre per saber exactament què és el que passarà, estem oberts a les vostres preguntes i contestarem tot el que sapiguem. Gràcies. Vindrien temps difícils, evidentment no sabem encara la magnitud que pugui tenir,
ens la podem imaginar, i si ens pensem lo pitjor, que ens serà més suau el procés. Però quants tribunals constitucionals hi poden haver? Perquè és que surten com a bolets. Sabem que només n'hi ha un, però els tenim, que ens estan mirant, a cada català tenim com a 3 o 4 persones que ens estan mirant, els toros, el no sé què. Vull dir, això esgota. Jo ho tinc molt clar, el que vull així, no? Però parles amb gent de la feina o això, que hi ha cops que et diuen, no, és que això ja hem arribat fins aquí. Crema una mica la gent. Tenim pressa, sabem que la cosa és lenta, però també hem de vetllar una mica perquè no acabi de cremar tant. I penso que no sé, el tema constitucional apura bastant, perquè és un tema judicial. I si més no, la gent, el tema de la legalitat ens fa una mica de fre, no? En tot cas, jo no he trobat mai ningú que m'hagi dit era independentista i ja no en soc. No. Dos, sí que en trobo persones del meu entorn, del meu barri, jo visc al barri de Cornellà, persones que em diuen, no ho tinc clar, t'ho confesso, m'ho estic rumiant, cada vegada ho veig més clar, altres em diuen, encara no ho veig clar, m'ho rumio cada vegada més. És a dir, nosaltres hem de continuar sent perseverants, sobretot ser molt didàctics, explicitar que el que volem fer és perquè tothom visqui millor. Això no va de banderes, crec que és el gran argument nostre. Això del que va és de viure millor. Bé, que a Madrid ens ho dificultaran tot, molt. Sí, de fet, però jo crec que és la seva feblesa. No crec que sigui una dialèctica feble dir que és justament la seva feblesa. Perquè la via autoritària té un topall. Té el topall del marc i les coordenades en què vivim. Vivim en el rovell de l'ou, vivim en el rovell de l'ou desenvolupat, del món més desenvolupat. Tot comença i tot acaba en la democràcia. Vol dir que té dificultats, moltes, però no poden anar més enllà del que els permet el marc en què viuen. No poden tancar el Parlament de Catalunya. Sabeu per què no poden tancar-lo? Perquè si el tanquessin, el convocaríem a Poblet o a Montserrat. Vull dir que no tindria ni tan sols solució. La democràcia, en aquest sentit, avui dia es transforma, no es destrueix. Era abans, en altres contextos històrics, en què es podia destruir la democràcia. Ara no. Vol dir que... Ara, què és el que busquen ells? Ells el que busquen és el desànim. Raó per la qual és tan important la nostra empenta, però també els nostres dirigents, els nostres Macià, els nostres companys. És a dir, ara és l'hora dels estadistes. Ara és l'hora dels estadistes. Ara és l'hora que les persones a les quals hem votat perquè comandin el procés han d'estar a l'alçada del moment històric. Perquè si no, què hem fet nosaltres? Hem posat dalt dels altars en Macià o no? En companys. Hem posat dalt dels altars totes les persones que van ser capaces de comandar el país en moments molt més difícils que no pas ara. Doncs ara és el que se'l fa demanar amb ells. Vol dir que la gent seguirà si veu que els que van davant no fugen. De manera que no hi vegis desesperança. El Tribunal Constitucional farà el que farà? Sí, ho farà, evidentment. I la Carme... I és evident que la Fiscalia va directe a la Carme, perquè saben que ja representa el punt d'inflexió. Ells també estan buscant el punt d'inflexió, perquè el dia que inhabilitin a la Carme Forcadell és el dia en què tot es decidirà. O si la ratifiquem, és el punt d'inflexió. Si no la ratifiquem, vol dir que això
que estem fent no ens ho creiem. Vol dir que la ciutadania s'ha mobilitzat. La ciutadania està mobilitzada, en pell. Però si veu que els que estan al davant afluixen, s'arronsen o no saben fer-ho, o ens barallem entre nosaltres, tothom a casa. Ara bé, deixeu-me que us ho digui, si no, rebento. Compte a no deixar-nos enganyar. És cert que vam tenir un accident greu, que ens ha significat molt de patiment a nosaltres i a tots els ciutadans. Que és comprovar com la CUP i Junts pel Sí no vam ser capaços d'entendre'ns en el debat pressupostari. Tant se val de qui va ser la culpa. Nosaltres creiem que va ser un error de la CUP. Acte seguit, va haver-hi sectors de Catalunya, fins i tot catalanistes, que van començar una campanya de destrucció de la CUP ferotge, perquè sabien que era la possibilitat d'esberlar aquesta majoria parlamentària, que no és fàcil. De fet, no és fàcil entre nosaltres i els convergents, com pot ser fàcil entre els convergents i els anticapitalistes. Però, en canvi, estem orgullosos d'anar tirant endavant. I nosaltres vam sortir de seguida a defensar la CUP. I va haver-hi gent que, i no vull dir noms, però uns senyors que surten a la tele cada dia i parlen català, que van començar un atac ferotge contra nosaltres. Perquè com pot ser que doneu suport a aquests tritxaires? Nosaltres vam dir, la CUP ha comès un error greu. Un error que justament com que l'analitzaran, no el tornaran a cometre. Ja veureu com no el tornaran a cometre, hi haurà pressupostos. Ara bé, els catalanistes, una bona part del catalanisme, hauria de callar. Perquè qui va defensar per a Catalunya el concert? Només Esquerra Republicana de Catalunya, l'Hilbert Barrera, i un convergent, un! Trias Fargas, ja en recordeu? Sí. En Pau Descansi. I vam considerar, el catalanisme va considerar que això del concert era una antigualla. Mireu els bascos. 10% d'atur. Resteu el 4% tècnic, 6% d'atur. Vol dir que aquí ara el que convé és mirar endavant. Perquè durant molts anys es va considerar que això del concert dels bascos era una antigualla i mireu l'avantatge que ens porten. Vol dir que també en aquests propers mesos es repetiran situacions d'aquestes. Vol dir, hi ha gent interessada, la Caixa no vol que siguin independents, perquè si la Caixa volgués que fossin independents, ja ho seríem. O no? Foment del Treball no vol que siguin independents. Qui està amb el procés? La petita i mitjana empresa, que és la que sempre ha tirat endavant aquest país. I la Pimec i la Sacot no s'hi posen de cul, tot el contrari. Creuen que és una oportunitat per poder globalitzar l'economia catalana. I els sindicats de classe que fan? Es posicionen a favor del dret de decidir. Vol dir que és l'oligarquia catalana, l'alta burgesia catalana, que durant molts anys ha acumulat capital gràcies al butlletí oficial de l'Estat, conjuntament amb l'oligarquia espanyola. I Foment del Treball va voler matar políticament el president Mas quan encara governava el president Mas. Fixeu-vos que el president Mas anava anant cap al sobiranisme. I justament perquè anava anant cap al sobiranisme, l'oligarquia catalana va dir prou, Mas,
deixa de fer el maulet. I va voler organitzar una gran concentració d'empresaris per tal d'aturar els peus del president Mas. Quan el president Mas governava amb el suport d'Esquerra des de fora, van pensar, ara és el moment de matar el procés, no hem de permetre que vagi creixent. Sabeu qui va barrar el pas al Foment del Treball? Pimec i Sapot, la patronal de la petita i mitjana empresa, que no van voler jugar al joc de Foment del Treball. Vol dir que, a més, aquest procés té una virtut, que és un procés de classes populars. També és un procés de classes mitges. Classes mitges cada vegada més precaritzades. Vol dir que aquí hi ha un pacte estratègic entre la classe treballadora, pot haver-hi un pacte estratègic entre la classe treballadora i les classes populars. Les classes mitges. O la república no va ser això. O és que el Macià era trotskista. Justament, la república va ser això. Va ser una gran trobada d'interessos entre els pagesos, els menestrals, els obrers industrials i els professionals. Vol dir que ara no estem a les portes d'una revolució social. Estem a les portes d'una revolució democràtica. Estem a les portes d'un 14 d'abril. I penseu on seria Catalunya si la república no hagués estat avortada per les armes. Vol dir que tenim l'oportunitat de viure allò que van viure els nostres avis o els nostres besavis, de construir una Catalunya nova. Aleshores, deixava enrere la monarquia putrefacta i ara deixem enrere l'estatus quo del 78. Vol dir que cansament. Home, si fa 4 dies que estem vivint aquest escenari, 4 dies, jo crec que cansament, jo diria que per això no hem de patir. A part que el Tribunal Constitucional més aviat ens ajuda. Bona nit a tots i a totes. Bàsicament, avui hem iniciat, com hem presentat al Pau, doncs la república que farem. Aquí fora teniu uns fulletons amb tots els diferents actes que farem pel Camp de Tarragona. Això és a nivell local, es fa també a nivell de tota Catalunya i es farà un gran acte final on tota la gent que hagi participat, totes les propostes podran ser estudiades i analitzades. S'ha creat també un altre fulletó que per les properes xerrades o a partir d'avui també les podeu omplir i donar-ho també a la gent d'Esquerra que estem aquí amb les diferents propostes. I també hem creat, perquè hi ha molta gent, la xarxa funciona molt, la gent a vegades des de casa, a qualsevol moment, pugui interactuar amb el que nosaltres volem fer i el que volem compartir. És que hi ha 5 espais molt importants: economia i treball, ciutadania, benestar, cultura, educació, territori, medi ambient i política internacional, on tots podem participar. Hi ha una pàgina web on qualsevol persona pot entrar, pot introduir una idea, una proposta, un text, una reflexió, tot això, que a més cada territori anirà recollint les seves propostes, perquè no és el mateix els de Catalunya Nova, els de Tarragona, que tenim les indústries contaminants, potser no, amb els de la província de Girona, que potser veuen la visió diferent del que és PortAventura per nosaltres, o que són les nuclears per les Terres de l'Ebre, a lo que és la mà de Girona o la mà d'aquí Camp de Tarragona. Vull dir, cada territori intentarem fer les nostres propostes i farem un debat de totes aquestes. Bàsicament era per això, perquè no us oblideu d'agafar aquests paperets si voleu i podeu seguir amb les preguntes. Gràcies. Bueno, jo volia fer una pregunta, que per exemple lo de l'ensenyança que heu dit, que tothom hauria d'estudiar la mateixa escola i tot això, ho trobo perfecte. Això és nacionalitzar l'ensenyança, ho trobo bé.
Ara m'agradaria saber per què heu dit que nacionalitzar la banca no. Per què? Bueno, perquè nacionalitzar la banca no, perquè nacionalitzar la banca només podria fer-ho un govern que tingués un posicionament ideològic molt concret. I nosaltres creiem que justament per parir la república, per fer néixer la república, haurem d'anar a grans consensos. I crec que la nacionalització de la banca, com per exemple l'altre tema de si hem d'estar fora o dintre de la Unió Europea, crec que aquí hi ha tres o quatre qüestions que haurem de buscar posicions de consens. Crec que hi ha partits polítics a Catalunya que defensen la nacionalització de la banca i d'altres que no, i que caldrà buscar punt de consens. Malgrat tot, aquest tema de la nacionalització de la banca, com altres, dependrà de la correlació de forces. Vol dir que si la correlació de forces és més esquerrana, és evident que la Constitució mirarà més cap a l'esquerra. Si la correlació de forces no és tan esquerrana, la Constitució mirarà més, no serà tan esquerrana. Malgrat tot, nosaltres diem públicament que haurem de buscar grans acords per tal que tothom se senti molt representat. Vol dir que dependrà. Nosaltres, més que nacionalitzar la banca, el que creiem és que cal que hi hagi un banc públic català important. Ara bé, els companys de la CUP creuen que s'ha de nacionalitzar la banca i ens sembla tan legítim la seva posició com la nostra. Vol dir que al final dependrà A, de la correlació de forces, o B, dels acords que prenguem en els primers anys. Acabo de dir una cosa. El que nosaltres sí que tenim clar és A, que el món canvia molt de pressa. Vol dir que hem de fer una Constitució, això sí que és bàsic i estem tots d'acord. Hem de fer una Constitució que no s'assembli gens a l'espanyola. Quin problema té la Constitució espanyola? Quin problema té? Que és una Constitució tan blocada, que és gairebé impossible de modificar. Vol dir que les generacions actuals, els homes i dones que tenen menys de 30 anys ara, que són la majoria, i si comptem els que aleshores eren menors d'edat, són la immensa majoria, no tenen cap possibilitat de canviar la Constitució espanyola. Vol dir que haurem de fer una Constitució que sigui molt flexible, molt oberta, que precisament perquè com que el món canvia tan de pressa, es pugui modificar sovint, sempre que calgui. Vol dir que potser hi haurà, en el moment fundacional, potser hi haurà qüestions que no s'encararan o no s'encararan del tot com vulguem i ho faran els teus fills al cap de 15 anys. Per exemple, nosaltres defensem la doble nacionalitat. Vol dir que hi hagi persones que puguin tenir la nacionalitat espanyola i catalana alhora, perquè creiem que justament avui per avui hi ha molts catalans d'origen espanyol. I això s'haurà de canviar d'aquí 20 anys. És possible que d'aquí 20 anys aquesta qüestió ja no sigui tan important. O el tema que entenem nosaltres, que la República ha de tenir com a llengua oficial la catalana i el castellà ha de ser llengua també oficial o cooficial. Vol dir que al cap de poc temps s'haurà de canviar? No ho sabem. Aquest tema que tu em planteges està molt lligat al posicionament de cada partit polític. Aquesta és una cosa, perquè avui parlem de la corrupció. Sí. Ara veig que les coses privades són les teves corrupcions. I una cosa privada, i això que faig, que no s'ha de fer tot el que ha dit, ets m'absolut català. Però com a corrupció, una cosa privada, no ho veig. Bueno, depèn del Codi Penal i depèn dels instruments que tingui la República per combatre la corrupció. I tres, depèn que el nou Estat i la nova administració neixi amb els defectes de l'anterior o no. En definitiva, escolta'm, depèn de nosaltres. Per exemple, nosaltres defensem que la Constitució garanteixi el dret
dels treballadors a participar als consells d'administració. No dic repartint beneficis, perquè això... No, no, clar, no dic repartint beneficis, perquè si no això impedirà inversions, perquè escolta'm, escolta'm, diu, no, no, a veure, imagina't, podem invertir a la República de Catalunya o podem invertir a la República Francesa? Doncs on aniran? Doncs a la República Francesa, no pas a la República Catalana. Què és el que diem nosaltres? Que hauríem de constitucionalitzar la presència dels consells d'administració dels treballadors. Primer, per vetllar i controlar. I dos, molt important, perquè les empreses es beneficien de recursos públics de forma directa o indirecta, sigui amb infraestructures que paguem tots, o sigui amb subvencions, vol dir que cal que la classe treballadora, cal que els treballadors controlin el retorn a la societat. Això, Convergència no hi està d'acord, i té tot el dret a no estar-hi d'acord. I altres partits polítics sí que hi estaran d'acord, vol dir que en el debat del procés constituent, els republicans anirem amb les nostres reivindicacions per la Constitució. Però la Constitució que surti haurà de ser del gust de tothom. Vol dir que si nosaltres som capaços de sumar-nos a més gent i fer entendre que la Constitució ha de dir que els treballadors tenen dret a participar en els consells d'administració de les empreses, com passa a Alemanya, tampoc no inventem res del nostre món, eh? És a dir, escolteu, em conformaria molt que la República Catalana reconegués els drets que tenen els treballadors alemanys. D'acord? Vol dir que nosaltres haurem d'empènyer per tal que reconegui això la Constitució. Per cert, si ho reconeixem i està escrit, és molt possible que hi hagi molts més treballadors que diguin val la pena votar la Constitució de la República. D'acord? Vol dir que dependrà de la correlació de forces. Per això no podem fer trampes. I per això us he dit, les eleccions pròximes, les pròximes, que seran constituents, seran les eleccions definitives. Perquè, i si resulta que les pròximes eleccions per elegir el nou Parlament que ha de fer la Constitució, resulta que guanyen els partits que no volen fer la Constitució? Podrà dir que el procés s'atura, perquè tant català és qui vol la república com qui no la vol. Escolteu, vista la democràcia, vol dir que no només hem de guanyar el referèndum. Una vegada guanyat el referèndum hem de guanyar les eleccions constituents, perquè si a les eleccions constituents la majoria fos del PP i Ciudadanos, per exemple, no faríem la Constitució. De fet, el procés quedaria democràticament aturat. És a dir, que tots els independentistes, com que abans independentistes som demòcrates, haurien d'acceptar-ho. D'acord? Vull dir que, escolta'm, aquest tema... Per això hi ha persones que diuen que això que volem fer nosaltres, hi ha persones que diuen que no és el moment de fer-ho. Saps per què? Diuen, és que si ara comencem a parlar del sistema públic de pensions, si ara comencem a parlar del que tu planteges, si ara comencem a parlar de l'exèrcit, o de si el català ha de ser oficial o cooficial o el castellà i tal, ens barallarem entre nosaltres. Però gent, no, això no és una visió madura. Debatre no és barallar-nos. Hi ha persones que diuen, primer el referèndum, i després ens barallarem de si hem de tenir un sistema... No, no, ara us diem, nosaltres ens hem de tractar a nosaltres mateixos com a persones madures, com a poble madur. I no tenim per què tenir por a debatre sobre si s'ha de nacionalitzar la banca o no. Nosaltres defensarem que no cal. I altres diran, els companys de la CUP diuen, és importantíssim nacionalitzar la banca. Bueno, doncs que hi hagi debat. Per això tenim un Parlament, i per això tenim una societat civil tan organitzada, i per això volem, fa com diu el company Rufà, volem durant un any i mig, hem d'intentar fer a totes les places, a tot arreu, centres culturals, debats de tota mena, per tal que la gent vagi dient que vol. És més, si la gent decideix que vol
i després resulta que els polítics no ho fan, aleshores sí que hi haurà enfrontament entre nosaltres. Però si els nostres representants acaben fent, no vol dir fil per randa, però acaben fent exactament allò que la ciutadania vol, quan s'aprovi la Constitució, la gent que dirà, vaig a votar. Vol dir que ara només depèn que nosaltres siguem capaços de fer-ho bé. I nosaltres pugem aquest gra d'arena, doncs amb aquesta gran campanya, i ara Esquerra Republicana intentarà, i us ho dic una cosa, nosaltres intentarem, sempre es cometen errors, però intentarem en aquests moments mai d'avantposar els interessos de partit. Ara no és el moment d'interessos de partit, que són molt legítims. Ara el que nosaltres farem és intentar contribuir que hi hagi a tot el país. Recordeu els més grans del Congrés de Cultura Catalana? El Congrés de Cultura Catalana fa molts anys. Es va debatre per tot Catalunya l'any 76-77. Es va debatre per tot Catalunya com havia de ser la Catalunya autonòmica. Doncs ara el que hem de fer és un gran debat a tot arreu de com ha de ser la Catalunya de la República. I és el que nosaltres intentarem de fer conjuntament amb l'Òmnium, amb l'Assemblea Nacional, amb els sindicats, amb tothom, que és un gran debat. Bona tarda. A mi m'agradaria que desenvolupessis una mica el concepte de milícia, perquè no m'ha quedat molt clar què és. Bueno, és un exèrcit petitó. O de Suïssa? Un exèrcit, bueno, Suïssa és un cas a part, perquè Suïssa és un poble molt armat i fa veure que no ho és. No és el millor exemple. No, una milícia, aquest és el pitjorament d'Esquerra. Nosaltres defensem un exèrcit no convencional. Doncs una milícia republicana vol dir que hi hagi, doncs, una força per guardar les costes, que hi hagi doncs, un exèrcit mínim, i el gran debat no serà aquest. El gran debat serà si hem de contribuir o no a organitzacions militars subestatals. Aquest serà el gran debat, aquí és on hi haurà les bufetades, perquè és possible que algunes democràcies, ja sabem quines, no s'estan posant de cul al reconeixement de Catalunya, però ens voldran fer pagar penyora. D'acord? Vol dir que potser es podria arribar a una situació com la de les repúbliques bàltiques, que en són, però en canvi només formen part d'allò que en diuen la divisió del control informàtic. No ho sabem. Nosaltres estem, Esquerra Republicana, ho estem treballant. Ens estem ratllant entre nosaltres. Sí, perquè hi ha companys que defensen que no cal exèrcit, i hi ha companys que creuen que Catalunya necessita... Bueno, perquè cal, tants caps, tants barrets, no? Però ja ho estem treballant. I som dels partits que ho tenim més treballat, i ho tenim encara una mica a les beceroles. Però, vaja, el que és evident és que hi ha una majoria a Catalunya, creiem, que més aviat està per cultures de pau, cultures defensives, cultures col·laboratives, i que això comportarà un exèrcit molt diferent a un exèrcit convencional. Ara bé, que s'haurà de pagar alguna penyora, possiblement també altres coses, perquè el que volem és que hi hagi un reconeixement progressiu per part de les que és el que ens separa dels companys de la CUP, no? Però els companys de la CUP diuen, no, és que el tema de l'euro... No, bé, doncs nosaltres sí, nosaltres doncs creiem que... Ja sé que no estem vivint en la millor de les Europes, no? I aquesta Europa és l'Europa dels mercats i l'Europa més podrida de totes les Europes que hi ha hagut fins ara. Malgrat tot, és l'Europa, mireu els escocesos, no? De manera que... Sí, serà difícil, no t'ho mal. Serà difícil. Ara, escolta'm, benvingut aquests problemes, també, perquè vol dir que també hi ha... És que fer parir un país nou
Hi ha companys que diuen que Catalunya no podrà tenir relacions amb estats que vulnerin els drets humans. Bé, d'acord, és cert. Ara imagineu-vos que hi ha un problema de la república i ens venen a veure la minoria moldava de Romania i els representants de la minoria moldava de Romania van a veure el president i li diuen, escolta, mira, vosaltres els catalans que històricament sempre us heu casat amb les causes perdudes, vosaltres que sou coneixedors del que significa patir, vosaltres que heu patit la desnacionalització, vosaltres que us heu mantingut justament jo gairebé a punt de desaparèixer, entendreu la causa dels moldaus de Romania, no? Que sí? I què dirà el president de la república? Dirà, i tant que us entenem. I acte seguit preguntarà al secretari, com tenim les relacions amb Romania? O no? D'acord? Vol dir que, clar, nosaltres no aspirem al cel, aspirem a ser una república perquè creiem que d'aquesta república podrem socialitzar millor la riquesa i millor en el context d'un món absolutament, totalment injust. Vol dir que, no ho sé, per això no ens sorprèn quan anem a parlar amb ambaixadors i ens diuen, recordo que l'altre dia parlant amb un ambaixador d'una república sud-americana que deia, ustedes háganlo todo tan bien como lo están haciendo ahora. Y cuando lo hagan, nos vienen a ver otra vez. Clar, per què? Ustedes facin les coses, les facin bé, però és que nosaltres ja no anem a veure els ambaixadors a demanar-los res. Perquè sabem que és absurd que els demanem res abans que nosaltres no ho hàgim fet. L'important és anar a explicar-ho. L'important és que vegin que som un poble pacífic, que hi ha la voluntat democràtica, que hi ha una majoria democràtica. Perquè sabem que ells vellen pels seus interessos. Lògic. I possiblement els estats que triguin més a reconèixer-nos o que posin més impediments a reconèixer-nos, potser no serà perquè ens vulguin mal. Potser serà perquè tenen interessos amb altres estats o amb l'estat espanyol que no els permet fer el que potser volien fer. Més o menys el que potser nosaltres, espero que no, però podíem arribar a fer amb la minoria moldava de Romania. Vol dir que, de fet, sempre hem dit que volem ser un estat normal. Vol dir, volem, no sé, no serà el cel de la república. A no ser que els nostres fills ho facin millor que no pas nosaltres, que segurament ho faran millor. Quina premsa tenim a favor? Doncs jo diria que molt poca, molt poca, perquè és evident que no solament no té molt poca, sinó que en els propers mesos experimentarem una beligerància brutal. Penseu que fins ara han considerat que el procés nostre era un procés que tenia retorn. El dia que prenguin consciència clara que no té retorn, els canons apuntaran cap a casa nostra. Vol dir que haurem de fer-ho com sempre ho hem fet. Boca a orella, la gent, el bon rotllo, la pell... I tenim a favor. Com? I tenim a favor. Doncs ni el grup Godó. No solament això, sinó que l'administració espanyola té molts diners per pagar intel·lectuals, periodistes, tertulians. Ara imagina't que comencin a sortir doncs, persones estimades a Catalunya, jugadors de futbol, artistes de cinema, que diguin, per exemple, perquè ara ells ara intentaran compaginar la destral amb la pastanaga. Vol dir que missatges del tipus Catalunya durant molts anys ha estat incompresa,
ara és l'hora de l'entesa. Aquest missatge, emès per segons qui, és susceptible de ser cregut, una vegada més, ho he dit. Vol dir que ara experimentarem el que és... No, però ja hi ha rumors, però jo no puc dir res perquè això de rumors és molt... Però dir, per això l'important és doncs ser capaços d'anar creixent. Com ho dic que fem? Però escolteu una cosa, suposo que si hem arribat fins aquí ha estat, malgrat que ningú no ens ha regalat res. Vol dir que si hem arribat fins aquí i ara tenim el govern que tenim, és a dir, sisplau, algú de vosaltres hagués somiat mai que un president d'un partit polític que va dir sí a la Constitució espanyola, que fa 4 dies estàvem votant, i jo ho he vist, el senyor Duran i Lleida, les lleis més reaccionàries del Partit Popular, com ara la reforma obrera, malgrat que el Partit Popular tenia majoria absoluta, algú hagués pensat que un president com en Puigdemont, del qual ens sentim molt orgullosos, diria el que està dient? Recordo que quan el company i amic Carod Rovira, el 2014, va fer el llibre el 2014, tothom li va dir que estava boig. Va ser l'únic que s'hi va aproximar una mica i fins i tot el títol va posar per provocar. Vol dir, algú hagués pensat que seríem on som? Vol dir, com hi hem arribat? O sigui, tots ens ho hem fet nosaltres. Jo abans d'ahir vaig anar a Madrid a escoltar l'Artur Mas. Van a fer un esmorzar d'aquests que organitzen a Madrid, en un d'aquells palauets que organitzen, tot allò tant l'Europel, que es diuen, no? Escolteu, no hi havia ningú del govern espanyol, ningú. Hi havia 18 ambaixadors. 18 ambaixadors. I va explicar el procés. Jo que sempre m'ho miro amb lupa, el Mas, escolteu, va explicar el procés, el va explicar molt bé, és una persona molt cartesiana, una gran capacitat, diguem, molt didàctic, va explicar el procés, amb tota normalitat, farem allò... Jo pensava... Algú ha pensat que el Mas... Entreu, vol dir que... Escolteu, hi havia allà ambaixadors que escoltaven d'un expresident de la Generalitat de Catalunya, president del partit que té la presidència del govern de Catalunya, explicava fil per randa què és el que es faria, per què s'havia arribat fins on s'ha arribat i que malgrat manteníem la mà estesa, era evident que no hi havia retorn. Doncs si hem arribat fins aquí, doncs, i no em digui mai de col·laboració, ni de les televisions espanyoles, ni dels diaris... Hi havia premsa? I tant, hi havia televisions, hi havia ràdios, hi havia mitjans internacionals... Vull dir que... No sé si treurem molt d'aquest àmbit. Tots sabeu que a la Península Ibèrica hi ha una república amb 9 milions d'habitants, constituïda fa uns quants decennis. En quants ens assemblarem com a república? Portugal? Bueno, doncs ja saps que l'altre dia, precisament amb el president Rajoy, el debat d'investidura, vam utilitzar l'argument de Portugal. I li vam dir, escolti, a veure, si resulta que, com sabeu, va haver-hi un parell de guerres entre Castella i Portugal, i a diferència de les guerres que va haver-hi entre Felip IV i Catalunya, ells, Felip IV, ens va derrotar, i en canvi Portugal va ser al revés, no? Montes Claros i una altra batalla d'aquella, sí. I els vam dir, què m'està dient? Que si resulta que hagués estat al revés, ara els portuguesos serien espanyols i no tindrien dret a l'autodeterminació? Vol dir que, bé, nosaltres justament el que aspirem
és a corregir aquesta anomalia històrica. Portugal va poder esdevenir primer una monarquia, després una república, no pas el cas nostre. Catalunya és una anomalia. De fet, escolteu, de fet, el que és estrany és que existim. De fet, no hauríem d'existir. Perquè digueu-me vosaltres, una nació com la nostra, que després de 300 anys, ara estiguem on estiguem. Som on Occitània no hi és, ja Occitània. Qui serà Occitània? Vol dir que som una anomalia. De fet, som una anomalia. És una cosa molt rara, això de Catalunya. Perquè ara hauríem de ser com són altres nacions que han tingut una història semblant a la nostra. Els veïns del nord, els occitans, no? Els occitans, per desgràcia, no seran mai una república independent. Si us sembla, fem l'última pregunta ja. Els encantats de tenir aquí Joan, el que passa que també a la que potser és complicada. Qui vol fer l'última pregunta? Ningú? Sí, el Carles. Jo no és una pregunta, només és una afirmació. Portem 5 anys de campanya, no estem cansats. I és més, ens ha fet molta il·lusió el que has dit, que enfrontem l'any final. Fa 5 anys que ens preparem per la batalla final i estem preparats. I només us volem dir que si vosaltres no falleu, nosaltres no fallarem. Veiem el dia de la victòria.